Bueno, doncs estem aquí per reivindicar que s'aprovi un decret que reguli les condicions en les que s'exercita la professió de socorrista de platja. Ara mateix la situació és que les persones que treballadores del sector estan regulades pel conveni d'instal·lacions esportives i no té res a veure un socorrista de piscina amb un socorrista de platja. Aleshores, el que els hi passa amb ells és que tenen unes condicions molt precàries que venen agreujades per uns plecs de condicions que surten als ajuntaments de les nostres costes que no regulen adequadament com s'exercita la professió, i nosaltres el que estem fent des de la UGT és intentar que tinguin un conveni col·lectiu propi. És una necessitat de país regular el servei de vigilància a les platges amb un decret que fa anys que portem sol·licitant-lo a la Generalitat de Catalunya i que a dia d'avui encara no ha passat. Un decret que no hem d'oblidar que comporta mortalitat, comporta serveis deficitaris i al final comporta precarietat laboral. Hem de recordar que Catalunya és capdavantera en turisme, sobretot en turisme de platja. Tenim una normativa que data del 1972, una autonormativa que un govern com el de Catalunya no es podia permetre mantenir, ja que ve d'un moment franquista. Una normativa que no s'adapta a les necessitats de l'actual societat que vivim i del creixement del turisme que hi ha hagut. El fet de no tenir un decret regulat per la Generalitat provoca que els diferents ajuntaments de les costes facin i desfacin com vulguin amb la contractació pública. Els ajuntaments moltes vegades s'entenen que la inversió pública és una despesa. No veuen que és una inversió amb una millora d'una qualitat que al final comporta vides. Salvar vides a les platges és el més important pel servei de socorrisme. Els companys que realitzen les seves feines en el sector estan precaritzats degut a la mala gestió que tenen els ajuntaments i amb la poca inversió que realitzen. Cada ajuntament posa les seves temporalitats, els seus socorristes, la infraestructura que considera que és l'adient, que lògicament no té res a veure amb les necessitats que tenim a les platges, realment. Tenim companys que no tenen servei, no van anar al lavabo a servei, i si han d'anar a un lavabo públic, per tant han de deixar de vigilar la platja, que és la nostra feina, que ens prenem molt seriosament. Bueno, platges sense vigilància avui en dia, o sigui, les platges d'aquest cap de setmana estaven plenes de gent, hi ha moltes platges que no tenen cap tipus de vigilància encara, fins passat Sant Joan. O sigui, això és molt important que es reguli. La majoria de morts a Catalunya estan passant a platges que no tenen cap tipus de vigilància. Sense anar més lluny, el cap de setmana passat va morir una senyora a la Costa Brava a una platja no vigilada. Lo que necesitamos es una nueva ley o un nuevo decreto que regule la profesión en Cataluña. No pedimos nada muy raro, ya existen otras comunidades autonómicas, existen Baleares, existen Canarias, y queremos un convenio que justamente muestre una temporalidad mínima, una cantidad mínima de socorristas, una cantidad de infraestructura necesaria. Por ejemplo, tenemos compañeros y compañeras que se pasan 9 horas bajo el sol en sillas como esas. De esa manera no se puede vigilar la playa. Tenemos también, por ejemplo, playas donde hay una silla así, 500 metros y luego otra silla, con quizás 10.000 personas en medio. Claramente no se puede vigilar correctamente esa cantidad de gente. Y todo esto lo hacemos porque creemos que es necesario que haya un buen servicio de socorrismo en las playas para evitar las muertes por ahogamiento. Somos personas que hemos estudiado para tener esta profesión, somos personas que constantemente nos mantenemos en actualizaciones, que entrenamos, realmente tomamos con mucha seriedad nuestro trabajo. Y es por eso que hoy hemos venido a la Generalitat, ahora vamos a pasar un grupo de compañeros y de compañeras a presentar este proyecto de antecedentes que hemos elaborado con la colaboración de abogadas, de ingenieras, de sociólogos y de socorristas que tienen incluso más de 20 años de experiencia en las playas catalanas, con el objetivo de que la Generalitat, de una vez por todas, establezca un convenio, establezca un decreto que termine con muertes que pueden ser evitables, que regule el socorrismo y que haga que todos los ayuntamientos tengan una temporalidad mínima, infraestructura mínima y cantidades mínimas de socorristas. Necessitem una llei que reguli, que ens escoltin i que els ciutadans també ens recolzin a la nostra lluita, perquè la nostra seguretat és la seguretat del ciutadà també. Si avui el resultat d'aquesta mobilització seguim veient que com els darrers 4 anys la Generalitat no ens fa cas, no es descarta una mobilització per part de les persones treballadores que es portaria a terme en plena temporada d'estiu i es paralitzarien totes les platges.